Em dic Laura i m'he presentat al Consell d'Infants per representar l'Escola Montserrat i el curs de 5è. A mi m'agradaria millorar de Premià moltes coses, entre d'altres que hi hagi més escombraries i que la gent no deixi tantes deixalles als contenidors. Hola, em dic Hilary. Tinc 11 anys i represento l'Escola Montserrat del curs 6EA. Jo ja vaig estar l'any passat i va ser una experiència molt divertida, però m'entristeix que l'any que ve ja no ho seré. Per això em vaig tornar a presentar a la meva escola. Hola, sóc la Clàudia Núñez Cano, vaig a 6EB de l'Escola Montserrat i aquest és el meu segon any al Consell d'Infants. L'any passat ens ho vam passar molt bé gravant i vam fer un videoclip i tot va ser molt divertit i espero que aquest any sigui igual. Hola, em dic Bernat, vaig a 6EB de la Lió. I aquest curs espero que millorem moltes més coses que l'any passat i que Premià estigui més net. Em dic Cèlia i vaig a 5è de la Lió i espero que aquest any el Consell d'Infants sigui molt divertit. Hola, em dic Marina, tinc 11 anys, vaig a 6EB, vaig a l'escola Sant Cristòfol de Premià de Mar. He volgut participar en el Consell d'Infants perquè jo crec que es pot millorar a Premià i també puc conèixer a molts nens i també aprendre a tomar decisions per millorar Premià. Hola, em dic Mariona, vaig a 6EA de l'Escola Sant Cristòfol. M'he volgut presentar al Consell d'Infants perquè em feia il·lusió i perquè vull millorar Premià en tot el que puc. Hola, em dic Adriana, vaig a l'Escola Sant Cristòfol a 5EA. A mi m'agradaria millorar les canxes de bàsquet i també les classes. Hola, em dic Diego, tinc 10 anys, vaig a 5è i vaig a l'Escola Sant Cristòfol. Jo tinc una idea que m'agradaria que es fes. La meva idea és pintar alguns bancs de diferents colors, perquè jo veig els bancs i s'asseu a la gent i veig que els bancs podrien estar millor. I em vaig apuntar al Consell d'Infants perquè volia provar una cosa nova. Hola, em dic Olivia, tinc 10 anys i vaig a 5è de primària de l'Escola El Dofí. Jo he vingut aquí perquè m'agradaria provar coses noves i perquè tinc moltes idees que aportar. Hola, em dic Luna, vaig a 6è de primària de l'Escola El Dofí i he vingut aquí perquè m'agradaria millorar Premià. Doncs em dic Clàudia, tinc 10 anys i vaig a l'Escola Mar Nova. Vaig a 5è i és el meu primer any al Consell d'Infants. Espero que m'agradi molt. I jo venia una mica nerviosa, però crec que m'agradarà molt i ho disfrutaré. Hola, em dic Gabriel i represento a l'Escola 6. I volia parlar-los per què estic aquí. Doncs perquè a mi m'agrada sentir-me important, saps? I m'agradaria també que posessin l'escola més a prop de casa meva perquè sempre estic arribant tard i això. Hola, em dic Ariadna Martí, soc de 5è de l'escola 6.
M'he presentat al Consell d'Infants perquè penso que pot ser una experiència molt xula, també perquè tinc moltes propostes per oferir i bueno, perquè m'agrada com participar en actes, sí, soc molt participativa, sí, m'agrada participar en coses i tinc moltes ganes de participar-hi. Hola, em dic jo, tinc 9 anys i vaig a 5è. Em vaig presentar aquí perquè m'agradaria saber com els nens podríem ajudar a millorar el nostre poble. Jo em dic Max, vaig a 6è, de l'escola Pilar. L'any passat vaig estar aquí i aquest any repeteixo perquè em va agradar molt l'experiència, vaig fer molts amics, va ser molt divertit i m'ho vaig passar molt bé. Hola, em dic Maria Castillo Ollé, de 5è A, de la Salle Premià de Mar. Vinc al Consell d'Infants perquè em fa molta il·lusió i m'agradaria millorar Premià. Hola, em dic Bet Ramos Escoda, de 5è B, de la Salle Premià de Mar. He volgut venir al Consell d'Infants perquè m'agrada molt parlar i explicar-me els demés. A més, em feia molta il·lusió això de millorar Premià. Hola, sóc la Laura Richard Rodríguez, de 5è C de la Salle Premià de Mar i he volgut venir al Consell d'Infants perquè m'agrada molt parlar i em feia molta il·lusió. Hola, em dic Estel, vaig a 6è de primària a l'escola la Salle Premià. Us vull explicar, jo aquest és el meu segon any aquí al Consell d'Infants i us vull explicar la meva experiència. Sincerament, l'any passat em va agradar molt. Vam estar gravant un videoclip i sincerament jo canviaria l'horari perquè hi ha dies que no em van bé i també m'agradaria que no ho fessin tan sovint. Hola, em dic Marta Roca, vaig a l'escola de la Salle Premià i represento la classe de 6è B. L'any passat ja vaig formar part del Consell d'Infants i va ser una experiència molt divertida. I el que m'agrada més de el que faltaria de Premià seria arreglar una mica més els carrers perquè per la gent gran o la gent que ho necessita. Vale. Soc la Paola Oviedo, de l'escola La Salle de 6è A. L'any passat vaig estar també al Consell d'Infants i pues, em va agradar molt. L'any passat vam lograr bastants objectius i espero que aquest any podem aconseguir molts més. Aquest és el meu últim any i pues, em poso una mica trista pensant que quan acabi aquest any m'aniré, però s'ha d'aprofitar. I em vaig presentar l'any passat per ser consellera perquè penso que encara hi ha coses que falten per millorar o arreglar.